ens ha afectat, ens ha afectat a tots, ha sigut com un parèntesis en les nostres vides, ha sigut algo que no ens esperàvem i que ens ha allunyat encara més, perquè, i molt més a vosaltres, perquè si bé la gent del poble no podia sortir al carrer i potser no podia disfrutar i gaudir en família de moltes coses, sí que la teníem a prop, sí que la teníem al carrer del costat o al de baix o al de dalt, però a vosaltres no, a vosaltres vos teníem ben, ben a lluny. Abans parlava amb el company Bort i ho estàvem parlant, quan, sobretot amb els aiguats, estàvem passant-ho malament aquí a Alcanar i sabem que vosaltres també ho passàvem malament des de casa vostra i vos sentíem molt a prop, de veritat que us vam sentir molt a prop. I això és important, sentir la gent a prop quan t'ho passes malament.